Hola, em dic Esther, soc educadora d'Actua i des de fa uns anys estic treballant a l'àrea de sensellarisme. Aquest vídeo és per explicar-vos un col·lectiu que no ha sortit i que a nosaltres ens preocupa, com a entitat ens preocupa molt, que és el de nois extutelats, és a dir, que van venir sent menors d'edat de Marroc, sobretot Marroc, Argèlia, sobretot Marroc i Argèlia. Van estar en centres de menors perquè la llei diu que si ets menor d'edat has d'estar en un centre on tens totes les necessitats bàsiques cobertes, però que als 18 anys han estat expulsats, sovint perquè hi ha hagut algun problema dins del centre, hi ha hagut algun consum de tòxics o consum d'algú o han fet algun petit delicte, i als 18 anys els fan fora. És cert que hi ha recursos de 18 a 23, però aquests recursos acaben excloent els nanos que, sota el nostre punt de vista, són els que més ho necessiten i són els que nosaltres ens trobem a carrer. Nosaltres ens trobem a carrer nois de 18, 19, 20 anys que ja han tingut entrades a presó, que venen i la primera demanda que et fan és quiero trabajar, quiero formarme, quiero tramitar la paga por ser extutelado para poder trabajar, alquilar un piso. Aquests nois, tots han perdut els papers i ni ho saben. Per tant, el treball amb ells és supercomplex. Primer perquè estan en una edat, tenen 18, 19 i 20 anys, pensem en els nostres fills, estan en una edat que són adolescents i estan revolucionats. En segon lloc, és molt complexa perquè ells es pensen que estan en una situació que no estan. I la nostra tasca és la de dir-los, espera un moment, tu no pots treballar perquè no tens papers, tu no pots formar-te perquè no tens papers, tu estàs pitjor que quan vas venir als 14 anys, als 15 anys, amb una patera o a sota d'un camió. I a més, no hi ha cap recurs i cap expectativa de que tu puguis utilitzar per sortir del carrer. És molt dur emocionalment. Una mica la reflexió que nosaltres volíem fer és si són nanos que la gran majoria han comès errors, que han començat amb un modus de vida dels quals no estan satisfets i orgullosos, però que ja han fet algun robatori, per tant ja ho saben fer, i que ells, el seu objectiu és treballar, ja han après la lliçó, ja estan al carrer, volen treballar, però segons llei d'estrangeria, quan algú té un antecedent penal, un ha d'esperar a poder cancel·lar-los i això pot suposar 3 o 4 anys. Per tant, tenim molts nanos que estan vivint al carrer sense cap expectativa de poder ni treballar, ni poder fer grans coses, ni poder tramitar papers, i que fan grans esforços, i això és així, fan grans esforços per intentar canviar, però no hi ha recursos. Ens preocupa per 2 temes. Un, pel que passarà socialment, perquè realment és un problema que hauríem d'entomar. Nosaltres sempre diem que és més barat posar un pis per acollir uns quants joves que no pas mantenir-los a presó. És molt més barat, fins i tot ja deixem d'humanitat en termes econòmics. I en segon lloc ens preocupa perquè són nanos. Nanos que si fossin els nostres fills el que faríem seria donar-los el màxim de suport perquè estan en problemes. I quan diem suport i acompanyament, volem dir que el que necessiten són molts límits, molts que els diguin no per aquí no, i ells ho accepten i saben que ho necessiten, però també molt carinyo i molt amor. És supercomplex treballar amb ells perquè es mouen moltíssim, van provant, a Sabadell no em surt res, me'n vaig a l'Hospitalet, a l'Hospitalet no em surt res, me'n vaig a Vic no em surt res, llavors començar un pla de treball amb ells és molt complex, per tant nosaltres insistim molt en que el vincle, treballar amb persones en una situació tan vulnerable, l'única manera és treballar amb el vincle. Per tant, nosaltres tenim nanos que potser ara no estan aquí però que continuem treballant amb ells encara que estiguin vivint en una altra ciutat perquè hem aconseguit agafar vincle. I a nivell social comporten molta feina i molta inversió, però si mirem el futur, és que tenen 18 anys, és que són el futur del país. Nosaltres sabrem el que fem també, no?